Mira, aquí estan els colomins, estan Aquests són d'aquest any. aprenent a estar aquí, no? Acostumar-se. Sí, a l'Sputnik. A l'Sputnik, a acostumar-se. Aquí tenim els coloms. Ara els obrirem, Vera. per veure com surten. Estan bé, Fa molta calor. Molt bé, ara tenim 35 graus, fa molta calor aquí a Olesa de Montserrat, al Baix Llobregat. Avui és 29 de juliol, 29 de juliol de 2026. I deixarem aquests coloms, els deixarem a entrenar una horeta i alguna cosa, o una hora. I res, ara els deixarem anar i després ja parlarem més, els ensenyarem com volen i com surten i ara us ensenyaré més. Ara el meu pare els deixarà anar. Mireu-los, mireu-los. Ja està, papa? Perfecte. Mireu, està allà el grup, intentem no perdre'ls de vista. Ui, estan allà. Veieu?